Jacquard per l'amistat entre Armènia i Catalunya, any 2009, obra de Judit Massana. Jacquard, aixecat en honor de l'amistat entre Armènia i Catalunya, per l'amistat entre Armènia i Catalunya. Artista Judit Massana. Avinguda a l'Estadi 65-69. Material Pedra d'Armènia. Inauguració 19 de setembre de 2009. Jacquard, levantado en honor de la amistad entre Armenia y Cataluña, por la amistad entre Armenia y Cataluña. Artista Judit Massana. Avinguda de l'Estadi 65-69. Material Piedra d'Armènia. Inauguración 19 de septiembre de 2009. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa.
Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.